les mares, d'acord? El casino és la casa del senyor Vicenç. I quan arribem, li hem de dir hola, senyor Vicenç, d'acord? I al casino es poden fer tonteries, es pot córrer, es pot cridar, perquè si no el senyor Vicenç no deixa la seva casa, que és molt gran, per poder ballar. I que càpiguen les mares, els pares, els avis, les avis, els tiets, els tietes, els cosins, les cosines, l'alcalde i la seva senyora. Com el cal d'escolta. Apa, anem-hi? Vinga. Indian girls, and they are the Indian boys, okay?
Era, era él. Jo què? Ara, ara te la poso. En falten dues. Ui, però se t'escapa. Hola, senyora. Vale, teniu la del Biel, sí. Vinga, som-hi. Quan em digueu. Thank you. Tenim una maneta aquí. I l'alcalde, la seva senyora. Tots a tu, la meva porta.